Per parlar de perspectiva de gènere, primer cal diferenciar entre la categoria sexe i la categoria gènere. La categoria sexe fa referència a les característiques biològiques, fisiològiques i cromosòmiques que ens defineixen en el moment de néixer com a sexe femení, sexe masculí o intersexe. La categoria gènere correspon a una construcció social de característiques, atributs i activitats associades a un sexe o a un altre en cada moment històric. Aquesta visió dual i excloent del ser home o ser dona no representa la diversitat d'identitats de gènere de la nostra societat. La identitat de gènere és la forma en què vius el gènere amb independència de la teva aparença física i del teu sexe biològic. Per tant, pot coincidir o no amb el sexe assignat al néixer. Hi ha una àmplia diversitat d'identitats de gènere. Quan el sexe biològic coincideix amb la identitat de gènere, parlem d'identitat cisgènere. Quan el sexe biològic difereix de la identitat de gènere, parlem d'identitat transgènere. I quan la persona no es percep ni totalment masculina ni totalment femenina, parlem de persones amb una identitat de gènere no binària. La perspectiva de gènere és una categoria analítica o un posicionament crític de la normativitat heterosexual i patriarcal. Adoptar aquesta perspectiva és una qüestió d'ètica i justícia social. Suposa considerar la naturalesa i les implicacions del gènere en intersecció amb altres eixos de desigualtat. Així, és fonamental adoptar la perspectiva de gènere en la intervenció socioeducativa amb infants, adolescents i famílies. La perspectiva de gènere ens possibilita identificar situacions de desigualtat, discriminació i exclusió de les dones. Podrem dissenyar intervencions sensibles al gènere per superar així una mirada androcèntrica i heteronormativa. També ens permet qüestionar-nos els estereotips de gènere i trencar els patrons i estructures reproductors de desigualtats. A més, afavoreix que puguem aprofundir en les relacions intergènere i intragènere per promoure la igualtat, l'empoderament i la cooperació, i que puguem allunyar-nos d'una visió cosificada i sexual de les persones. En conclusió, adoptar la perspectiva de gènere suposa un primer pas per avançar cap a una societat més igualitària i prevenir la ceguesa de gènere en els diferents àmbits i esferes de la intervenció socioeducativa.